Molt bon divendres. Avui ens acostarem a l'actualitat del Gran Penedès, tot parlant del tancament d'oficines bancàries i els perjudicis que aquesta situació provoca als ciutadans. En parlarem juntament amb altres temes que recordem tot seguit en els titulars. El tancament d'oficines als barris de Vilafranca referma la tendència a centralitzar els serveis bancaris. Una recerca històrica ha permès localitzar familiars de soldats republicans enterrats a la fossa comuna de Sant Pere de Ribes. La Coral Petit Estel del Vendrell inicia els actes del seu 50è aniversari amb una gran festa aquest dissabte. El tancament d'oficines al barri de l'Espiralla Vilafranca referma la tendència a centralitzar els serveis bancaris que s'està notant darrerament. De fet, com dèiem, el darrer cas a finals de setmana passada era el tancament de l'oficina del Banc Sabadell al barri de l'Espirall. El tancament d'aquesta oficina al barri de l'Espirall ha estat la darrera, que a més va provocar una protesta per part dels veïns. Però el mateix Banc Sabadell ha anat tancant oficines en altres barris de Vilafranca, per exemple, la que hi havia al final del carrer de la Cort al centre ja fa algun temps, o la que hi havia al barri del Poble Nou, també ja fa alguns mesos. També la Caixa, per exemple, ha tancat fa alguns mesos l'oficina que tenien al barri de la Girada, i en el cas de l'Espirall, des de l'associació de veïns apunten que tenen el temor, que també la tancaran aviat. El president de l'associació de veïns d'aquest barri, Antonio Díaz, apunta que han passat en uns anys de tenir oficines gairebé a cada cantonada a quedar-se pràcticament sense. Al darrere apunta que només hi ha la voluntat de negoci de les entitats financeres sense cap esperit de servei. Nosotros nos llevamos una sorpresa cuando el director nos llamó para comunicarlo, que el día 15 cerraban, que no ha sido el 15, ha sido el 14. Y bueno, hicimos esta concentración con los vecinos, no ha servido de nada. Le traje una carta dirigida al banco, que esto para el barrio es, bueno, cuando han estado ganando muchos millones, pues todo bien. Y ahora que no ganarán tanto, pues cierran. La tendència de les entitats financeres és ja des de fa anys en reduir el nombre d'oficines i centralitzar els serveis en unes poques en cada municipi, i fins i tot algunes entitats amb menys quotes de mercat al territori tenen únicament oficines en capitals de comarca. Per Díez, amb aquestes decisions es perjudica greument sobretot la gent gran, ja que bancs i caixes aposten cada cop més per l'ús de les tecnologies, reduint l'atenció personalitzada. El banco lo que quiere es que lo hagamos con móviles, con tarjetas y tal. Hay mucha gente que no sabe ni marcar el número de aquí, pues cómo va a ir con tarjeta o móviles. Bueno, son cosas que no las vemos lógica. La preocupació per la reducció del nombre d'oficines a la comarca arriba també als alcaldes, i el tema es va tractar en un ple del Consell Comarcal, i és previst també que se'n parli al Consell d'Alcaldes. El president d'aquest ens, César Herraiz, explica que aquesta manca de serveis bancaris agreuja el risc de despoblament de les zones rurals. També ho tenim previst de ficar-ho en un Consell d'Alcaldes, perquè és una crida que estem veient a tot arreu. Vull dir, si aquest servei no el tenim als municipis, encara ajudem més a despoblar, a que la gent se'n vagi anant dels pobles, perquè si no tenim el servei de poder treure els diners quan la gent vol, hi ha un problema també. Herraiz recorda també que es tracta d'entitats que, malgrat tot, acumulen normalment beneficis que després no es retornen a la societat, per exemple, mantenint serveis que acaben sent bàsics per la ciutadania, i més en zones rurals. Però aquest tema és un tema bàsic. Les entitats financeres, entenc que poden passar algun problema financer, però són entitats que guanyen calés, que guanyen diners, que tenen beneficis, i donar un servei d'aquest a la comunitat, pues, escolta, tampoc els hi vindria d'aquí. I a nosaltres ens ajudaria molt. I evitaria molts problemes, perquè jo m'estic trobant molts alcaldes que es queixen de que la gent agafa el cotxe, ha d'agafar el que sigui per anar a buscar calés, per anar a treure 20 euros al poble al costat, que tenen caixer, i això no pot ser. En relació amb aquest tema i posats en contacte amb Banc Sabadell, han declinat fer declaracions, però a través d'una nota han explicat el seu posicionament. Apunten que, com ha fet la majoria del sector bancari, han adaptat els processos comercials
a l'evolució del mercat. Han reforçat la instal·lació de nous caixers automàtics i remarquen que en el cas de Vilafranca s'ha fet una reforma integral de l'oficina de la Rambla de Nostra Senyora, a part d'ajustar-la a les tendències actuals. Un seguit de solucions que no satisfan, en aquest cas, els veïns afectats pel tancament de l'oficina del barri de l'Espirall, on només hi ha un caixer automàtic. A més, i segons avisa Díaz, en qualsevol moment pot desaparèixer si l'entitat lloga o ven el local. Sí, de momento. Mientras que no vendan el local o lo alquilen. Si mañana llega una empresa y alquila el local o lo vende, lo quitan. Nos quedaríamos sin nada. Recordem que fa un temps es va parlar de la possibilitat que aquesta necessitat de disposar d'efectiu, per exemple, en zones rurals, es pogués suplir a través del servei que prestessin els carters. Sobre aquesta qüestió, el president del Consell d'Alcaldes remarca que no tenen cap notificació oficial i que tampoc els sembla una solució. La Federació Empresarial del Gran Penedès tindrà ara una integració directa a la patronal Foment del Treball. Fins ara ja hi estava vinculada de manera indirecta a través de la patronal de la petita i mitjana empresa, FEPIME. Ara, FEPIME es dissol de manera que les entitats empresarials de caràcter territorial, com podria ser la Federació Empresarial del Gran Penedès, passaran a formar part de Foment de manera directa. Amb aquesta integració completa es busca millorar l'eficiència i la competitivitat d'aquestes entitats. La FEC, per exemple, podrà rebre recursos humans o tecnològics i finançament de la patronal Foment per tirar endavant les seves iniciatives a partir de l'any que ve. Foment crearà un Consell Territorial de Pimes en què hi seran representats els empresaris del Penedès i el Garraf. Amb aquest procés d'integració directa, Foment vol visualitzar la seva aposta per treballar amb les entitats empresarials del territori i la feina de suport que fa a petites i mitjanes empreses. Foment del Treball està constituïda com una confederació de patronals organitzades per sectors o per territoris. I aquest nou pas ha de servir per donar més veu i força a les entitats que la integren, per exemple, treballant en projectes de col·laboració públic o privat. Que a través de la FEC i altres territorials es puguin vehicular projectes empresarials que donin solvència i reformin i, jo diria, consolidin el finançament d'aquesta territorial com és la FEC i que al mateix temps tots aquests projectes que posem en marxa, que serà una combinació públic-privada entre Foment, la FEC i les administracions públiques catalanes, pugui rebondar amb el benefici dels empresaris de la FEC. Volem transmetre la importància de visualitzar que és una patronal que abarca tot Catalunya a través de les territorials. Com a territorial dic que aquesta estructura ens agrada perquè a les territorials ens agrada tenir la nostra independència. Som territorials absolutament independents, però que tenim una vinculació molt important en Foment que creiem que això ens fa molt més forts. Ens dona la possibilitat d'arribar a llocs on sols no podríem arribar com a FEC. Encara en clau empresarial, recollim també que Damià Deà es posa el seu càrrec a disposició de la Junta Directiva de l'Associació de Laboradors de Cava, AECAVA. Properament, doncs, s'haurà d'escollir qui dirigirà aquesta entitat. Damià Deàs, president de l'Associació de Laboradors de Cava, AECAVA, ha posat el seu càrrec a disposició de la Junta Directiva de l'entitat. Amb aquesta decisió, la patronal del Cava obre un procés electoral per escollir un nou president. Damià Deàs, gerent de les Caves Vilarnau, va ser nomenat president d'AECAVA el maig del 2018. Després d'un mandat de 4 anys, Deàs passarà el relleu a un altre membre de la Junta Directiva de la patronal. En la reunió de la Junta, Deàs ha comunicat que deixa el càrrec perquè, diu, és bo i saludable que els càrrecs es vagin renovant per seguir aportant propostes de valor. El president sortint ha agraït també a tots els membres de l'associació el recolzament que ha rebut durant el seu mandat, que ha valorat de forma especialment positiva. AECAVA preveu finalitzar el procés electoral amb l'elecció del nou president de la patronal del Cava el proper mes de novembre. Comença la recerca de familiars de 19 soldats que van morir a Sant Pere de Ribes durant la Guerra Civil Espanyola i que estarien enterrats en una fosa comuna al cementiri ribetà. L'any 2010, l'historiador Josep Lluís Palacios ja va publicar un estudi amb els noms de les víctimes. Ara, un estudi realitzat per l'arqueòloga Irene Estevez permet tenir dades més concretes i el grup de Son Poble s'ha posat a treballar per tal de localitzar els familiars dels soldats morts i la recerca comença a tenir els seus fruits.
El 20 d'abril de 1937, l'aleshores alcalde de Ribes, Joan Quadres, notificava que la masia Massolers havia estat incautada per la Generalitat de Catalunya al seu propietari, l'enginyer Eduard Maristany. Durant 2 anys, Massolers va ser destinada a acollir un hospital del cos de carabiners de la República i allà es van atendre centenars de militars malalts o ferits en el camp de batalla. La Irene Esteve és una jove arqueòloga de les Roquetes que l'any 2019, i per casualitat, va començar a investigar la història que hi ha al darrere d'aquest hospital. La seva investigació s'ha centrat principalment en el personal sanitari. Ha focalitzat la recerca en figures com la del doctor Manuel Vives, que apareix en aquesta fotografia, feta a la casa d'empara de Vilanova i la Geltrú, o la del vendrellenc Emili Folch, que va exercir de director d'aquest hospital. Les infermeres eren voluntàries de la comarca i els metges, en canvi, era personal provinent de diferents llocs d'Espanya i que estava molt implicat en política. La majoria es van haver d'exiliar. La majoria eren del Partit Socialista. Hi havia un que també era d'Izquierda Republicana, que era el partit on estava l'Azaña. I, clar, de tots aquests, la majoria van anar a l'exili. I jo vaig poder parlar, sobretot amb la filla d'un dels metges, que també va ser director de l'hospital, que es van exiliar a Mèxic, i la vaig poder entrevistar i parlar una mica sobre aquesta etapa que ella encara recorda. És gran, però encara recorda. L'hospital de Massolers va estar operatiu entre el juny de 1937 i el gener de 1939, moment en què es va traslladar a Camprodon. Entre els ingressats hi ha 19 casos de soldats que van morir en aquest centre, com és el cas del tinent Antonio Balbacil Leria, que va morir de ferida d'arma de foc, segons consta en el seu certificat de defunció. En una investigació feta en el seu dia per l'historiador Josep Lluís Palacios, un testimoni oral, en aquest cas una infermera, havia confirmat que els difunts de l'Hospital de Solers eren enterrats en una fossa comuna al cementiri de Ribes. A partir d'aquí, hi ha hagut una investigació per localitzar els familiars. És intentar una mica moure aquest tema per mitjans locals, de pobles que sabem que els soldats procedien d'allà, i a partir d'aquí hem pogut trobar 2 familiars, de 2 dels soldats que estan a la fossa, i ara estem en conversacions amb ells per tal d'informar-los i que sàpiguen una mica quins passos s'han de fer per si volen investigar una mica més aquesta fossa o fins i tot arribar a una possible exhumació. De l'hospital hi ha trobat registres i poca documentació gràfica. De fet, només ha pogut trobar aquesta fotografia on es veu l'interior de la masia de Massolers quan era hospital. Canviem ara de qüestió per comentar que l'Ajuntament de Vilafranca, el Centre de Normalització Lingüística i la Coordinadora d'Associacions per la Llengua apropen el català oral a les famílies en l'entorn escolar. Amb l'objectiu d'apropar i afavorir l'ús social del català, s'han iniciat per segona vegada diferents grups de conversa en català a 7 escoles de Vilafranca. La iniciativa està adreçada especialment a pares i mares d'origen estranger que tenen interès a conèixer la llengua catalana i ha estat presentada aquesta setmana en una roda de premsa a les instal·lacions de l'Enològica. Com a continuació de la formació que va començar el curs passat, es reprèn aquesta oferta formativa on es combinen cursos impartits per professorat del Consorci de Normalització Lingüística, així com també espais de conversa anomenats Xerrem Junts, dinamitzats per voluntaris que s'han format en la metodologia desenvolupada per la Coordinadora d'Associacions per la Llengua. Un mètode consistent en la creació d'espais socials de trobada i comunicació en català per a persones que s'inicien en la parla o la volen millorar. Per nosaltres el principal objectiu és poder afavorir que el màxim de persones puguin tenir aquest contacte amb els mestres per poder seguir l'evolució dels seus fills. Al mateix temps, aquestes persones s'empoderen i tant l'utilitzen a l'escola com ja també l'utilitzen a fora, no? En la vida normal. Els diferents mètodes se centren en el català oral, donant resposta als diferents nivells que hi pugui haver, incloent persones alfabetitzades i no alfabetitzades en un mateix grup. I es basen molt en la vida quotidiana, en els temes de la vida quotidiana, o sigui, resoldre aquests temes més bàsics, com pot ser presentar-se, no sé, parlar de la casa, de la població on viuen, dels comerços, de l'escola, de la feina, o sigui que tot és coses molt bàsiques, molt del dia a dia, i pel fet que no tenen un suport escrit, doncs tot és molt comunicatiu, cursos amb jocs, molt de moviment, amb recursos com cantar, dibuixar, fer mímica, tot el que es pot fer que no sigui escrit, però que, clar, permeti anar memoritzant estructures que després puguin utilitzar
tant a l'escola com fora, en el seu dia a dia. Es tracta d'un projecte considerat pilot per la Secretaria de Política Lingüística i que suposa un complement a l'oferta formativa que existeix per aprendre català. Nosaltres pensem que el que s'ha fet aquí a Vilafranca i que es farà, i ho diem perquè hem parlat amb el secretari de Política Lingüística, és una mica ha sigut una experiència pilot en el sentit de cercar aquesta col·laboració. I en cap cas és una competència, diguem-ne, entre mètodes o una competència entre ensenyants, no? Sinó que és un complement. Es calcula que unes 150 persones en total participaran en aquesta iniciativa que s'ofereix, com dèiem, a 7 escoles de Vilafranca. Dijous vinent, 27 d'octubre, el Sindicat d'Estudiants ha convocat una vaga general per reclamar més recursos en salut mental i la creació també de places de psicologia i psiquiatria a l'atenció primària o als hospitals. Després de detectar un augment significatiu dels problemes de salut mental que pateixen els joves, derivats en part de la pandèmia, i coincidint amb aquesta reivindicació, Vilanova ha organitzat per primera vegada la FIRABEC pel benestar emocional comunitari joves, després de detectar també a través d'una enquesta de salut que cal incidir en aquest àmbit, un acte, com dèiem, que es farà dijous vinent al Parc de Baixamar. La Carla és alumna de l'EMAIT, l'Escola Municipal d'Art i Disseny de Vilanova. Afirma que des de la pandèmia la seva manera de relacionar-se amb l'entorn ha canviat, igual que ho ha fet també pels seus companys. Aquesta circumstància pot afectar i molt el benestar emocional dels joves, un fet que des del mateix centre s'ha seguit de prop. Me tornen moltíssim més casolana, no sé si per gràcia o per desgràcia, però sí que soc molt més de quedar-me a casa. Em costa molt entablar doncs, com aquesta relació més pròxima amb els teus col·legues que abans tindries, no, d'acadèm i tal, doncs ara sí que tinc més distància, és veritat. Però també és una distància que és recíproca, aleshores ve d'una banda i de l'altra. Un tracte molt personalitzat, o sigui, cadascun dels casos és seure, veure quin tipus de necessitats té la persona, val? Algunes són de caràcter més emocional, altres són de caràcter més comunicatiu, altres són de caràcter més afectiu, veure quin és el seu entorn, en el cas de que siguin menors d'edat, insisteixo, clar, la comunicació amb les famílies ha sigut bàsica. Precisament per posar l'abast i donar a conèixer tant els espais d'atenció com les activitats que poden millorar la salut mental dels joves, Vilanova organitza el dijous 27 d'octubre la FIRABEC, la primera mostra de benestar emocional i comunitari, on hi haurà concerts i activitats esportives, tecnològiques i artístiques, i on les entitats mostraran els seus recursos i els professionals a qui consultar. Aquesta fira sorgeix doncs, per fer front a tot el que ha sobrevingut a la Covid-19, amb aquestes necessitats especials d'atenció, sobretot a la salut mental, per part de tota la ciutadania, però més concentrat en aquest públic més jove. Reforçar aquesta idea de que el benestar comunitari i el benestar emocional no és només prendre una pastilla o anar al psicòleg o anar al psiquiatre, sinó que hi ha tota una història prèvia abans, que és el de poder identificar què és el que podem necessitar per trobar-nos bé i d'alguna manera pues, treballar amb això. Les setmanes prèvies a la FIRABEC, els referents de benestar social comunitari dels ambulatoris han fet formació als professors i tutors per donar-los eines per treballar la problemàtica a les escoles i fer una funció preventiva davant els problemes de salut mental que podrien sorgir entre el col·lectiu. Parlem ara d'activitat cultural, ja que la coral Petit Estel del Vendrell inicia els actes del seu 50è aniversari amb una gran festa aquest proper dissabte. La coral Petit Estel celebra 50 anys de música amb moltes activitats que tindran lloc al llarg de tot el curs i que començaran dissabte a partir de les 10 del matí amb la presentació d'un videoclip com a plat fort de la jornada. Serà durant tot el curs que la intenció és intentar fer diverses coses i després una traca final de cara al maig-juny. Però vam creure convenient buscar una data ara, a l'inici de curs, per començar a fer bullir l'olla, que es diu, no? A visibilitzar que serà l'aniversari, a que els infants també surtin al carrer i que no tot quedi tan intern, que és el que estem més acostumats, que és a treballar de cara endins. I ens va fer gràcia fer alguna cosa també interna, però amb un punt extern, més participatiu a nivell de tot el poble.
Aleshores, el que farem és la presentació d'un videoclip que vam estar enregistrant a finals del curs passat. Farem la presentació oficial per a les famílies. A partir d'aquest moment ja serà després públic, és a dir, que el penjarem a les xarxes i el podrà veure tothom. Farem una mica d'esmorzar amb xocolata desfeta i coca, cedida per alguns forns del Vendrell. I després farem una petita cercavila, perquè tot això ho farem a la plaça del Tívoli. Farem una petita cercavila fins a la plaça Vella, on hi haurà l'animació del Ramon Roma, que farà una mica la cloenda d'aquest matí de tret de sortida. Mig segle d'existència ininterrompuda. El Petit Estel, del que més contents podem estar és que ens hem mantingut i que hem anat passant diferents èpoques, que els temps han canviat moltíssim, que el compromís de les famílies i dels infants també ha canviat, que el ventall d'activitats per poder fer és impressionantment gran. Abans tan sols hi havia potser el cau, l'esplai, la coral, bé, hi ha altres entitats, ara no em voldria deixar ningú, però ni molt menys la quantitat d'activitats que hi ha ara. I aleshores jo crec que mantenir-se i tenir la sort que hi hagi famílies que encara confien en nosaltres és una de les coses de les que més contents podem estar. El Petit Estel està format actualment per una seixantena de cantaires a partir dels 3 anys. I un apunt esportiu avui també per tal de recollir que ahir al vespre es coneixia que Cristian García és el nou entrenador del Futbol Club Vilafranca. S'estrenarà a la banqueta aquest diumenge al camp del Tona. S'inaugura l'etapa de Cristian García Ramos al Futbol Club Vilafranca. Aquest dijous al vespre el club feia oficial la contractació de l'agarenc com a nou entrenador pel que queda de temporada i una campanya més. García, que ahir ja dirigia la seva primera sessió d'entrenament al municipal, s'estrenarà al capdavant de l'equip aquest diumenge al camp del Tona. Encantado de estar aquí, de formar parte del nuevo proyecto de Vilafranca, con ilusión, ¿no? De enfocarnos en el campo del Tona, conseguir tres puntos y cambiar un poco la dinámica que tenemos a día de hoy. A partir d'ara toca treballar per revertir la dinàmica i intentar sumar la segona victòria del curs. Ganar partidos, estar lo más lejos del descenso posible, pero bueno, el día a día. Yo creo que ahora tenemos que enfocar un poco en el Tona, cambiar un poco la dinámica que digamos que es negativa. Seguramente han hecho cosas buenas en las cuales pues nos adheriremos a ellas, cambiaremos otras ciertas cosas, pero bueno, contento de estar aquí y sumar. Cristian García arriba a Vilafranca després de tres experiències a tercera divisió, a les banquetes de Terrassa, Sant Andreu i Hospitalet. Diumenge, a 3:15 del migdia, es produirà el seu debut com a entrenador del Degà contra el Tona. Fins aquí el que teníem per explicar avui divendres. Ens acomiadem ja fins dilluns. Els desitgem que tinguin un molt bon cap de setmana. Thank you.